Els llibres de Maria Andrea és una col·lecció de 4 títols de llibres de cartó que ens presenten dos personatges, un que és Marc, de 2 anys, que acabes de complir, i la seva germana Andrea, que en té 4, i també el seu gatet que els acompanya en totes les aventures que passen. Bé, és una col·lecció en la que un títol tracta sobre els números, un altre tracta sobre les formes i els colors també, un altre que tracta sobre els hàbits diaris i un altre que tracta sobre el foment de la lectura, perquè, de fet, un poc l'aspecte més especial que té aquesta col·lecció respecte a altres col·leccions que n'hi ha de cartó, que n'hi ha moltes en el mercat, és precisament el desig de fomentar la lectura en aquestes edats més baixes. Per això, en la festa d'aniversari, que és el títol en què es compten els números, apareix els llibres com un regal. Una excursió redona, els xiquets se'n van d'excursió, però també s'enduen els llibres. I de fet n'hi ha un llibre, el dels hàbits diaris, en el que acaba amb el pare llegint llibres als xiquets, i l'últim, que és específicament sobre foment de la lectura, en el que els xiquets viuen moltes aventures, que són aventures que es proporciona la imaginació, i quan no poden anar de viatge, quan no poden viure aquestes aventures fora de casa, les viuen a casa amb els llibres. De fet, vaig a una col·lecció que partix d'aquesta estima per la lectura i per els llibres, i que s'adreça bàsicament a no lectors, és a dir, als xiquets molt menudets que encara no llegeixen i que som els pares i les mares els que els hem d'acompanyar a desxifrar-los i les lletres que apareixen acompanyant els dibuixos, en aquest cas de Sílvia Ortega, i també per a aquells que comencen a llegir, per això estan escrits en lletra majúscula, perquè en aquesta primera etapa en què comencen a descobrir les lletres puguin llegir-ho també ells pel seu compte. Hem intentat que tinguin un poc més de detall del que és habitual en aquest tipus de llibres per a poder entretenir-nos i poder aguantar relectures successives, que sempre és complicat en aquest tipus de llibres. Doncs hem intentat que n'hi hagi detalls per a poder fixar-nos, per a poder parar, per a poder recrear-nos en aquests detallets que n'hi ha en les il·lustracions. I vaja, és una col·lecció que hem fet amb molta estima i que està en valencià, en castellà, en anglès, en euskera, en gallec i en qualsevol d'aquestes llengües. Pense que la podeu gaudir i confio que us agradarà.